família, com esteu? Així estic de nou i ja sabeu que cuinar amb la colla com bolla. I avui farem un dolç que de segur vos encisarà. Un donut de carabassa en xocolate! Ja veureu que original és esta recepta. I si sou igual de llaminers i llamineres que jo, segur que este donut casolà vos encantarà. Important, per a esta recepta necessitarem un motlle per fer dolços rodons tipus donuts i una mànega pastissera. Amb aquestes dues coses ja podem començar, que si no, avui no berenarem. Els ingredients que necessitem per a fer este superdonut casolà de carabassa i xocolate que vos farà ser més populars que Taylor Swift i Bruno Mars junts són: una porció de carabassa, la podeu comprar ja torrada al forn si voleu. 3 dàtils, important, si voleu conservar les dents, recordeu treure-li l'os. 3 cullerades grans de farina, podeu gastar també farina integral. 3 cullerades grans de cacau. El que gasteu per la llet del desdejuni i el berenar val un got de llet de coco. Per més voltes que li pegue, no m'imagine com es pot munyir un coco. I mitja tauleta de xocolate per a fondre. Esteu preparats i preparades? Vos heu rentat bé les mans? Doncs va, comencem a cuinar. Primer pas, opció A, la que jo faré. Agafem la porció de carabassa. Opció B, per als més mandrosos. Compreu la carabassa ja torrada, és a dir, ja cuita al forn. I mentre torra la nostra carabassa, aprofitem per anar tallant els dàtils. Els hem de tallar així, a trossets menuts. I per què li posem dàtils? Doncs perquè li donaran un poc de dolçor sense haver de posar sucre i, a més, textura. Agafem la porció de carabassa que ja tenim cuita i gelada, este últim pas, molt important si volem conservar les nostres empremtes dactilars, i la tallem en trossets no massa grans. Després aboquem els trossos de carabassa i dels dàtils a un processador o recipient per a batre'ls. I al mateix recipient afegim 3 cullerades grans de farina i 3 de cacau. Mireu, ja ho tenim tot dins de la maquineta. I ara el que farem és donar-li canya i batre-ho bé per aconseguir una massa densa. Veieu com ha quedat? Doncs ara, amb l'ajuda d'un cullerot, posem la massa dins de la mànega pastissera. Així, prement una miqueta perquè no ens quede dins aire i ja la podem abocar al motlle circular. Això, als que esteu a casa mirant, vos puc assegurar que mola. Omplim el motlle i li peguem uns colpets així perquè la massa s'assente dins. I cap al forn, que ja haurem preescalfat a 180 graus uns 20 minutets. I ara, molta atenció, perquè ha arribat el moment de preparar la cobertura de xocolate del nostre donut sa. Agafem un bol, li afegim una miqueta de llet de coco, o llet normal si ho preferiu, i partim a trossets mitja tauleta de xocolate i ho desfem posant-ho 3 tandes de 30 segons al microones. I cada volta ho remenem una mica. Veieu com queda? Jo m'ho menjaria així, com està. No vos feu una idea de la bona oloreta que fa. Vos explico una curiositat. Un donut és el nom anglès d'un tipus de rosqueta. Diu la llegenda popular que la idea de tindre un forat prové d'un mariner que fa que el centre dels donuts que feia se li quedara cru, va agafar un saler de llauna i el va gastar de motlle per a fer-li el forat. I així, fins als nostres dies. Poc s'imaginava aquell home el que acabava d'inventar. Atenció, ja està cuita la massa i ara el que hem de fer és banyar els donuts en el bol on tenim el xocolate amb llet. Així, ben banyat, que així no hem vingut a patir. I per descomptat, este és el moment de xuplar-nos els dits. Veieu com queden els nostres donuts casolans? Buah, han quedat perfectes! Ara els clavem a la nevera una horeta perquè queden ben sòlids i mentrestant, per a distraure'm i no menjar-me'ls tots, vos recorde els passos de la recepta. Torrem la carabassa al forn, o si sou més gossos que un pont, compreu-la ja torrada. Tallem la carabassa en trossets, amb compte que està molt tendra. Tallem els 3 dàtils en trossets
Aneu en compte de no tallar-vos i treure-li el pinyol, que les abatedores costen una pasta. Posem 3 cullerades de farina al processador, com si nevara. Posem 3 cullerades de cacau al processador. Aneu en compte de no estornudar, si no, la liareu parda. Batim bé tots els ingredients junts. En 3 minutets ho teniu. Amb la mànega pastissera omplim el motlle. Ja veureu que divertit. Preescalfem i el posem al forn a 180 graus uns 20 minuts. Paciència, que de segur que es farà bé. Mentrestant, fem la crema de xocolata amb llet per a la cobertura. Ja tenim els superdònuts casolans de carabassa acabats. Mireu que professionals han quedat. Què? A que mai havíeu pensat que faríeu els vostres propis dònuts? Doncs jo ja els he fet. No és per presumir, però molt millor que els que venen per ahí. I molt més sa. I ara només queda gaudir de la satisfacció de la feina ben feta i dels dònuts, com si s'acabara el món. Ale, gent, ja em dieu als comentaris del vídeo com vos ha quedat a casa. Ens veiem pronte. I recordeu que en colla tot com bolla.